La Fundació Setba és una entitat sense ànim de lucre que va néixer el 2009 amb un objectiu clar: donar suport a la cultura i a l'art sense deixar de banda la solidaritat amb persones i col·lectius necessitats. Recolzar les persones en risc d'exclusió a través de l'art, per exemple, certàmens per a pintors discapacitats, o certàmens o concursos per exemple, per a gent gran de residències, que fem musicoteràpia o artteràpia, etc. Sempre vehiculat tot a través de l'art i de la cultura. Per 7è any consecutiu, la Fundació aposta pels joves amb Setba Jove, una mostra on artistes menors de 35 anys tenen oportunitat d'ensenyar les seves obres. Els volem recolzar, però no de manera com altres galeries, que fa una exposició i ja està. No, nosaltres, la nostra idea és fer aquesta exposició i si algun artista considerem que ens interessa, continuem amb ell. Els interessats en veure els participants d'aquesta edició de Setba Jove tenen fins al 8 de novembre per acostar-se a la galeria de la Fundació ubicada a la plaça Rialb.